Et dono la benvinguda a la meditació del tercer chakra, el chakra del plexe solar. Per començar, adopta una postura còmoda. Observa-la a prendre uns instants per acomodar-te. Pots permetre que els teus ulls es vagin tancant i pots fer un parell de respiracions profundes, omplint l'abdomen, omplint el pit, expulsant l'aire lentament. Amb cada exhalació, expulses l'aire i expulses les tensions. Permets que el cos es vagi afluixant. Amb cada exhalació, expulses l'aire i expulses les tensions. I deixes anar la respiració, permetent que recuperi el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la. Senzillament observes la respiració. Observes l'aire entrant i sortint del teu cos. I ara imagina una onada d'una meravellosa llum que entra per la part alta del teu cap. Una onada de llum, d'energia, que va descendint pel teu cos, travessant el teu ésser, omplint cada cèl·lula, netejant, sanant i equilibrant. I aquesta onada expulsa qualsevol tensió residual per les puntes dels dits dels peus, per les puntes dels dits de les mans. Imagina aquesta suau onada que et va omplint i va expulsant tensions, preocupacions, alhora que et sana i t'equilibra. I ara, lentament, dirigeix la teva atenció a un punt darrere els teus ulls. Un punt darrere els ulls, i des d'aquí la teva atenció va baixant. Va baixant pel teu coll, va baixant pel centre del teu pit, fins a aturar-se al plexe solar. I aquí observes el plexe solar, observes aquesta meravellosa llum groga, com el teu sol personal, que brilla en totes direccions, omplint-te de calidesa i de llum. I et permets sentir-la, sentir aquesta calidesa i aquesta llum. Et permets observar com brilla el teu sol particular. L'observes, observes com brilla i observes la calidesa que et transmet. Observes com la llum d'aquest sol va entrant a cada cèl·lula, a cada teixit. Aquesta meravellosa llum va omplint tot el teu ésser. I ara, alhora que t'escalfes amb la seva calidesa, amb aquesta llum càlida, alhora experimentes la seva calidesa i el seu poder. Sents aquest poder que flueix dins teu. I fora d'aquesta bola de llum, sents com aquesta bola de llum irradia el seu poder. I sents com augmenta el teu poder. Et sents cada cop amb més poder, cada cop amb més força. cada cop amb més disposició a fer coses noves,
Et sents capaç d'aconseguir tot allò que et proposis. Sents aquest poder fluint cap a les teves extremitats. Els teus braços més forts que abans. Les teves cames més fortes que abans. Sents com aquest poder travessa el teu cos en càlides onades. Tot el cos. Expandint el poder a tot el teu ésser. T'adones que pots gestionar aquest nou poder, aquesta nova força, i que faràs servir aquest nou poder i aquesta nova força pel teu bé i pel bé dels altres. En aquest moment et compromets a fer servir el poder que l'univers et concedeix pel teu bé i pel bé dels altres. Afirma que estàs en disposició de rebre el poder de l'univers i estàs en disposició de fer-lo servir sàviament. M'obro a rebre el poder de l'univers i el faré servir sàviament. Et pots repetir interiorment. M'obro a rebre el poder de l'univers i el faré servir sàviament. Gaudeixes dels sentiments que experimentes. Gaudeixes de la calidesa, del poder i de la força. Senzillament en gaudeixes i demanes a aquest poder que et curi, que et sani. Sana els teus vells dolors. Sana les teves velles penes. Sana les teves velles ferides. Sent el poder. Dirigeix-lo on desitgis amb la teva respiració, fluint com el sol. Pots sentir com aquests rajos del sol, aquests càlids rajos del sol, es dirigeixen cap a on tu desitges amb cada nova respiració i van sanant vells dolors, van sanant velles ferides. Tornes a prendre consciència d'aquest sol que irradia el seu poder des del seu interior cap a tot el teu ésser. I recorda que aquest poder sempre és a la teva disposició pel bé comú. I a poc, comença a centrar-te de nou al teu plexe solar, observant com aquest sol es va transformant en una roda de llum que sempre brilla i sempre brillarà al plexe solar. Veus aquesta bola de llum que es transforma en una roda de llum que sempre gira al plexe solar. I ara visualitza una meravellosa flor de color groc i permet que els seus pètals es vagin tancant, com si la flor anés a dormir.
I ara, mica en mica, permet que la teva atenció torni a pujar cap al pit, torni a passar pel teu coll, fins a un punt darrere dels teus ulls. Et sents present al teu cos físic. Prens consciència de l'arrelament a la terra. Pots abraçar el teu cos, abraçar aquest poder i adonar-te que ets aquí, present. I mica en mica, en contacte amb aquesta presència, vas obrir els ulls lentament. Obres lentament els ulls. Romans amb aquesta presència, amb els ulls oberts. Tornes lentament a l'activitat, agraint-te aquest regal que et fas, aquest moment per a tu. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.